en algun racó dels nostres pobles i ciutats, o potser en algun lloc remot, el titella més popular del territori valencià, Tirisiti, l'únic que ha traspassat fronteres sense eixir mai de la perifèria de sa casa. Sí, sí, Tirisiti! S'ha perdut. Seran capaços, ese quasi els detectius del Belén, de trobar-lo? I en cas de fer-ho, podrem parlar amb ell per a que ens conte els secrets més inconfessables del Belén? Què s'amaga darrere del retaule? Quin és el secret del seu èxit? És la seva veu producte d'una fonia galopant? Qui són els titellaires i com treballen? Tot això i molt més ho revelarem o no en directe i en exclusiva. Sabeu a on? Així, així. A la webinar La tramoia de Tirisiti.